crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records, no t'aturis quan no puguis més. Imagines poder viatjar a Las Vegas al fi de curs? T'imagines tenir un descompte? O potser que el viatge inclogui 5 nits gratuïtes en un hotel? Tot això i molt més en Flywing, la nova companyia de vols per joves. Estem organitzant 10 viatges a diferents instituts per inaugurar la nostra empresa. Aprofita aquesta oportunitat única. Truca gratis al 930 90 90 90. Quan no puguis més, digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Com el temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. A prop. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. A Llubèana celebra el 31 d'octubre, normalment a llocs de parla anglesa com per exemple Estats Units, Canadà, Irlanda i el Regne Unit. A Llubèana molta gent decora les cases com si fossin cases del terror amb llums, teleranyes, etc. Altres passen casa per casa demanant caramels dient trick or treating. Els orígens de Llubèana es relacionen amb la festivitat celta de Samain que marcava al final d'estiu la recollida de les collites i el començament de l'any nou celta. No et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a
de tombar les fronteres.